Manresa s'ha convertit aquest dissabte en l'epicentre dels creadors de contingut en català a les xarxes socials, amb la celebració del CreaFest 2022 en la seva primera edició. Distribuït entre la plaça de Sant Domènec i l'Auditori de l'Espai de la Plana de l'Hom, durant tot el dissabte, l'esdeveniment ha anat a càrrec de l'associació Creadors.tv, nascuda el 2021, amb l'objectiu de normalitzar i potenciar l'ús del català a les xarxes socials i als entorns digitals. Veiem que la gent reacciona, la gent descobreix, que és el que ens interessa bastant, i també tenim molts creadors de contingut que han vingut, que sempre ens hem vist digitalment, doncs ara per fi ens trobem en persona, i això fa molt goig, la veritat, perquè els espectacles estan funcionant molt bé, les xerrades també, i veiem molts creadors de contingut voltant per aquí, s'estan coneixent, s'estan creant sinergies, i la gent doncs està coneixent doncs què és Creadors i les diferents entitats i plataformes que hi ha per promocionar el contingut en català a les xarxes. Tenim gaudint de molts creadors de contingut de YouTube, de TikTok, de tweets, de podcasters, de tots els tipus de contingut en català. I clar, doncs fins ara el que fèiem era molta promoció d'aquest contingut a través de les xarxes, i vam dir, hem de fer contingut que sigui presencial, que la gent se'l trobi al carrer i que ho descobreixi. A més de l'espai de la plaça Sant Domènec, el festival ha tingut una altra ubicació, a l'espai Plana de l'Hom, que ha acollit xerrades i taules rodones, presentant projectes com un Patreon en català o un web on trobar les pel·lis o sèries en català a les plataformes de streaming o sales de cinema. El CreaFest és un dels primers certàmens d'aquestes característiques a Catalunya, però ja veu que anirà cap a una segona edició, segurament més gran. Aquest format diria que és la primera i única que hi ha. Tant de bo se'n facin més, perquè això vol dir que tot aquest ambient creix. Sí que s'han fet coses, la Fera va fer uns premis i va fer una proposta de dir volem que la creació de contingut de català doncs es vengui fora de Catalunya, volem que es professionalitzi, i vam fer un esdeveniment així. Però nosaltres el que intentem és diferenciar-nos amb el sentit de que volem que es creïn sinergies, que els creadors es coneguin entre ells, que les plataformes i organitzacions de creació de contingut també es coneguin i que facin força per promoure el català, i que obertament hem dit, creadors de contingut, si voleu mostrar-vos, aquí us deixem un espai. Crec que el nostre tip diferenciador ha sigut aquest. Ja estem pensant de la cara de la segona, tenim moltes ganes, la veritat, i volem que sigui més gran, molt més elaborada. Això s'ha fet en un temps rècord, en 3 mesets s'ha fet un festival, pràcticament, i ara doncs, ja tindrem aquesta experiència i volem que hi hagi una segona edició l'any que ve. No sé en quan, potser canviem la data, però l'estem plantejant. Una fira amb bastants de diferents creadors i entitats, amb xerrades, taules rodones, programes en directe, debats, entrevistes, espectacles i concerts durant tot el dia, amb la intenció de potenciar l'ús del català en la creació de continguts a les xarxes, ja sigui en espais com YouTube o en jocs, i altres xarxes, com és el cas del manresà Norman López, l'streamer de videojocs més seguits en parla catalana, o de les vegenques Younenki, interpretant openings de manga en català al costat dels membres d'Aventura per Japó.